en Lliga Juvenil. Els resultats van ser els següents: Rec Camp Baix, Futbol Sala 5, Herba Segorbe 7, Club La Nau 4, Mijares Onda 4, Benicense 5, Les Useres 2 i la Unió 8, Alcora 5. I també destacar el resultat del Benicarló Peñíscola, 6-2 a favor del equip local. Lo que fa que després d'aquesta jornada, la jornada número 6, la classificació sigui la següent. Líder, l'Alcora Futbol Sala en 13 punts. Segon classificat i tercer empatats los dos a 12 punts, el Benicarló Futbol Sala i el Peñíscola Futbol Sala. 12 punts cada un, però n'hi ha que fer la salpetat de que el Benicarló té 6 partits jugats per 5 solament el Peñíscola, o sigui que el Peñíscola té un partit menys que el Benicarló. El Club La Nau 11 punts, Herbàs Segorbe Futbol Sala 5, Benicense 7, la Unió 6 punts, Bizcochos Mijares Onda 5, Rec Camp Baix 4 i les Useres 1. Destacar d'aquesta jornada la derrota del líder Alcora en la pista de la Unió per 8-5. Nosaltres continuem veient les imatges d'aquest partit tan vibrant que, com hem dit al principi, s'enfrontaven els dos equips de la comarca del Maestrat, que n'hi ha que dir que actualment són segon i tercer equips classificats, donant la valia real del futbol sala que s'està desenvolupant en les nostres comarques. The way you touch me, the fire in your eyes makes me sweat, makes me shiver inside. There's nothing I can do about it. You're my soulmate, my sun, my rain, my faith. You fill me up with love. Your kisses are better than wine. There's nothing I want more than you, girl. La próxima jornada del fútbol sala juvenil se disputará el día 13 y 14 de desembre. Los dos partits dels equips de la nostra comarca són els següents. Per la part del Benicarló Futbol Sala se té que desplaçar a Onda per enfrontar-se al Bizcochos Mijares, partit que se disputarà en dissabte al pavelló de Onda a partir de les 3:30 de la tarda. Per la seva part, el Futbol Sala Peñíscola recibís al Benicense, partit que se disputarà en el pavelló municipal de Peñíscola el diumenge 14 a partir de les 12 del migdia. També n'hi ha que dir que el Peñíscola recuperarà el seu partit pendent aquest cap de setmana, que s'enfrontarà a l'equip que és el Club La Nau. When I looked into your eyes
arribem ja a la finalització del programa d'avui d'Esports Júnior. Avui us hem portat la tertúlia que hem mantingut en la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Vinaròs, Maria José Ferrer, i en el president de l'Escola de Futbol Base del Vinaròs Club de Futbol, Goyo González. Intentàvem